Molts pobles de les illes celebren avui les tradicionals quines, un joc antic i molt semblant al bingo de tota la vida. Veïns de totes les edats es reuneixen peus de Valltaula per passar un dia en companyia. Un d'aquests pobles és Lloseta. Maria José García, bon vespre. Per a tots aquells d'aquí, la sort de la grossa de Nadal ha passat de llarg. Els queda el consol de les tradicionals quines que es celebren els pobles de Mallorca. En aquest parc de Lloseta se'n celebren des de fa més de 80 anys i aquí, per encertar 5 números, se'n poden endur una mitjana de 120 euros i el doble si es tracta d'una quina especial. Aquí, des de l'arxiu del capvespre, es celebren quines cada 5 minuts i se'n tornaran a repetir dia 27, dia 30 i dia 1 de gener. De moment no mos toca. No entrar res, de moment. No guanyar res, així que... va bé, va bé. Suposo que en un moment mos tocarà. Menys hi toca.